Està bé, avui el que farem serà resumir tot el Pla Local d'Habitatge de Vilafranca del Penedès, que es va crear el 2019 per implementar-se del 2021 al 2026 i que actualment, avui som dia 30 d'agost de 2021, ja s'han aprovat certes parts d'aquest Pla Local d'Habitatge a l'Ajuntament de Vilafranca, però jo us faré un resum per tenir-lo jo també guardat, perquè aquí hi ha 252 pàgines que dubto que em torni a llegir la meva vida, perquè ha sigut un tostón, i de fet, abans de començar, deixeu-me gravar la pantalla, perquè no me'n recordo... Ara, ja està, estem gravant, vale? Per deixar-ho enregistrat i deixar-ho gravat, vale? Perquè tot quedi bé. De les 252 pàgines, això anava a dir, n'hi ha més de 50 que són com les propostes exactes que ha fet l'Ajuntament de dir, mira, doncs farem això amb aquests diners, d'aquesta forma, l'explicació i tal. Això a mi no m'interessa tant. El que més m'interessa, que és el que resumiré, són les més de 100-150 pàgines que hi ha de dades, tant d'habitatges, com d'immobles, com de locals, com de trasters, com de persones, immigració, dades, anys, de la població real de Vilafranca. Abans de començar, però, com us he dit, es va crear el 2019, però es van utilitzar dades tant del 2019 com del 2017, com tan antigues fins del 2011. Per tant, no estan al dia, tot i que s'implementin avui. Només per dir-ho, perquè veureu que estan bastant desvariades certes d'aquestes dades amb el que actualment tenim avui dia. Però bueno, comencem. Pla d'habitatge de Vilafranca del Penedès del 2019 pel 2021 fins al 2026. Les primeres pàgines són una merda perquè és simplement... Bueno, una merda. Te les vols llegir, te les llegeixes, però no et donen dades. És una explicació de com funciona aquest document, i uns mapes i una mica d'explicació urbanística que a mi no m'interessa massa. La part que a mi em comença a interessar està... A veure si la trobo... Aquí, a les persones. Aquí, els comportaments de creixement. El creixement natural de la població de Vilafranca del Penedès. Això és interessant. Diu que des de l'any 2000, Vilafranca del Penedès ha tingut un creixement natural positiu gràcies a una alta taxa de natalitat d'un 12,4 per 1.000%, que és superior a la mitjana i la de Catalunya, i una baixa taxa de mortalitat d'un 7,8 per 1.000. Per tant, hi ha hagut de forma natural, tenint en compte la taxa de natalitat i la taxa de mortalitat, la natalitat és més alta que la de mortalitat, per tant, han nascut més vides que no pas s'han apagat. Per tant, de forma natural ha crescut la població de Vilafranca. Diu que aquestes característiques han permès que entre el 2000 i 2016 s'hagi produït un creixement natural mitjà de 165 habitants per any, on destaquen del 2004 al 2012 amb una mitjana de 214 per any. Qual està bé saber que aquesta població creix, no? Per sobretot centrar-nos en el tema d'avui, que és informació per a immobles, sigui inversió, compra, lloguer, el que sigui. Està bé saber que invertir en Vilafranca en immobles és bo perquè la població creix, per tant hi haurà demanda. Dintre de migracions és important perquè és bo saber quanta gent marxa, per què marxa, a quins llocs marxa i etc. Diu, durant l'any 2017 Vilafranca va rebre 2.203 immigrants. Dades del 2017, un altre cop. 1.695 dels quals provenien d'altres municipis d'Espanya i 508 provenien de països estrangers. Al mateix temps, al mateix any, va perdre Vilafranca 1.307 immigrants, 1.207 cap a la resta d'estat i 100 cap a l'estranger. Això ens deixa amb un flux anual positiu d'immigrants de 800, 700 o 800 immigrants. Per tant, és molt bo pel creixement de Vilafranca. I què diu? Els principals municipis, tant d'origen, és a dir, de les persones que marxen d'aquests municipis a viure a Vilafranca, com de les persones que marxen de Vilafranca a viure a aquests municipis, els principals són Barcelona, Margarida dels Monjos i Olèrdola, on destaca majoritàriament Barcelona amb un 13,10%, Margarida amb un 5% i Olèrdola amb un 3%. I després n'hi ha d'altres, en veiem bastants, però no cal dir-los tots. I el mateix en municipis de destinació. Marxa la gent de Vilafranca cap a on? Barcelona, Margarida dels Monjos, Olèrdola, sobretot joves, almenys cap a Barcelona. Principals motius d'aquests moviments. Se sent la música. La música? No se sent la música? Per què? Perquè estic gravant i no se sent. Vaya merda. Principals motius dels moviments. Durant l'any 2017 es van realitzar un total de 1.707 canvis de domicili dins del mateix municipi. És a dir,
persones que es muden de casa dintre de Vilafranca, d'un barri a un altre barri. Vale? Diu que on destaquen el barri de l'Espirall i el del Poble Nou com a principals receptors d'aquests canvis de domicilis, amb un 24% i un 18% respectivament. I per contra, els barris amb menys arribades per canvi de domicili són el Moll d'en Rovira i la Barceloneta, amb un 5% i un 3%. Vale? És a dir, la gent on te va més a viure dintre Vilafranca per barris és a l'Espirall i al Poble Nou. I la gent d'on marxa més, la gent on te va menys a viure dintre Vilafranca són els barris del Moll d'en Rovira i la Barceloneta. Dades del 2019, I aquí teniu els percentatges amb les taules. Pensa que això, en format vertical, el penjaré a Instagram i només tindreu l'àudio, serà un podcast, però si vols veure la versió amb els gràfiques, taules, dades, etc., perquè les miris i no només les escoltis de mi, ho tindràs, a YouTube, vale? Ara hi ha música, veus? Em semblava raro. I aquí et dona taula amb molts percentatges, vale, de tots els barris de Vilafranca, el percentatge de persones que es mouen cap a aquest barri, el percentatge de persones que marxen. No, els que marxen encara no, només els que arriben, però et diu els d'alta residència i els de baixa residència. És a dir, barris en què hi arriba molta gent i barris en què hi arriba poca gent. Vale? Això també és molt important i molt impactant, que és l'estructura d'edats. És a dir, la piràmide d'edats, no sé quin és el nom exacte, que fica piràmide de la població segons el padró d'habitants del 2018 i dades d'IDESCAT. Vale? Això és impactant per la següent raó, i això molaria que tu miressis amb el gràfic perquè t'impacta encara més. Jo t'ho diré, espero impactar-te per tercera vegada. Aquí et fica un gràfic, vale, que et fica cada 10 anys, cada 8 anys. El 2000, el 2008 i el 2018, quin és el nombre d'habitants per franja d'edat que hi ha a Vilafranca. L'any 2000 destacava com a gruix principal d'aquesta piràmide les edats entre 25 a 29 anys. Era el gruix principal de les persones que vivien a Vilafranca, el qual és positiu si vols que Vilafranca funcioni econòmicament, perquè necessites més persones joves que puguin començar a treballar, òbviament, per sobre els 18, i menys persones de més de 65, que són les persones ja jubilades que no aporten tant a la societat econòmicament parlant. Per tant, el 2000 estaven bé. Quan veus l'evolució del 2000 al 2008, el 2008, el gruix principal de persones estava en la franja d'edat dels 30 als 34 anys. Per tant, ha pujat. Durant 8 anys no ha pujat moltíssim, tot i que ha pujat 4 o 5 anys, de mitja, però encara s'entén, dintre la mitja. Ara, quan ho compares amb el 2018, que fa 3 anys, que ara estem pitjor, el 2018 és espectacular, perquè et diu que el gruix principal de persones a Vilafranca tenen una edat de 40 a 45 anys. O sigui, hem quasi duplicat des del 2000. El 2000, la majoria de la gent tenia entre 25 i 29. El 2018, la majoria de la gent té entre 40 i 45 anys. I què ha passat aquí? Òbviament, els joves probablement han marxat, òbviament, com hem vist abans, probablement cap a Barcelona, que és on més, i els grans, les persones majors d'edat, s'han quedat a Vilafranca, o han marxat potser també a Santa Maria dels Monjos i Olèrdola, però menys. Per tant, la franja d'edat que genera més riquesa aquí a Vilafranca és de 40 a 45 anys, que és molt alta. Podria ser un menys, i de fet seria bo que fos menys, alta. Però això són dades que ha bé saber-les. Llavors, què més tenim aquí? Més coses, però una cosa important, les llars, cases. Aquí no cases, o sigui, les llars es refereix no a una casa que pugui tenir 2 pisos i cada pis hi pugui viure una persona, sinó no la casa en total, sinó a un pis, a un habitatge d'una persona, o d'un número de persones. No tot un bloc de pisos, perquè ens entenguem la diferència, perquè aquí fa servir certes paraules que signifiquen matisos diferents, tot i que tot va dintre d'habitatge, usualment. Però igual, et diu que les llars a Vilafranca del Penedès disposava el 2011 de 15.000 llars i 38.785 habitants, donant una densitat mitjana de 2,5 persones per llar, que és prou bé, està prou acceptable. Diguem-ne que serien famílies amb fill únic.
pare-mare i fill únic o filla única. Està bé aquesta taula perquè et diu l'evolució, no? Des del 91 al 2001 al 2011. Encara ja podríem ficar la quarta, que és el 2021, que ja estem aquí, no ho han volgut fer. Però bueno, et diu l'evolució cada 10 anys de el nombre de llars i el nombre d'habitants, i per tant la densitat de la llar. Vale? El 1991 teníem 8.000 llars, 27.000 habitants, teníem una densitat de llar alta, de 3,36 o quasi 4 persones. S'ha anat reduint molt, fins ara el 2011 un 2,5. Diguem-ne que la densitat de la llar és la dada més important, perquè t'agafa les dues, la mitjana de les dues, d'habitants i llars. Per tant, és la que més t'has de quedar, que és un 2,5. Bueno, no un 2,5. Va ser un 2,5 el 2011. Ara, el 2021, clar, jo no puc dir si ha anat a pitjor o millor. Jo crec que a pitjor en el sentit de que s'ha rebaixat de 2,56 potser a 2,3 o 2,2. Almenys seguint amb la gràfica, amb les dades diminutives que hi ha aquí a la taula. Vale? Bueno, això també està bé saber-ho, és una dada important, hi ha més dades específiques de llars. I aquí hi ha una cosa, un estudi que van fer que li van dir projecció de la població i llars, vale? Que van fer com 3 escenaris diferents, els que van crear aquest pla d'habitatge de Vilafranca, on van predir una mica el futur en quant a població i llars, a habitants i llars d'aquests habitants. Vale? Van fer del 2018 al 2025 i van fer un escenari baix, on cada any disminuïa un 0,68% el nombre d'habitants, un escenari mitjà on cada any augmentava un 0,07% el nombre d'habitants i un escenari positiu, molt bo, en el que augmentava un 0,79% el nombre d'habitants cada any. I llavors, dels 3 escenaris no han encertat cap, perquè també és molt difícil, però no han encertat cap dels 3. Per sort no estem a l'escenari baix, per mala sort no estem a l'escenari alt, el que estem més propers a l'escenari mitjà, vale? Que és un creixement molt baix igualment, és positiu, sí, tant per la taxa de natalitat i de mortalitat com perquè ve més gent o immigrants dels que marxen fora, però segueixen un percentatge molt baix, tot i que aquestes dades, ja et dic, no són del 2021, són només fins al 2019, per tant s'hauria de veure. Però bueno, que tampoc és tan malament, no? Que si continuem amb l'escenari mitjà, el 2025 encara no haurem arribat als 41.000 habitants a Vilafranca. I ara mateix, el 2021, quants habitants té Vilafranca? Això és, a veure, quan es fica... Mira, Vilafranca del Penedès, població... És que et dona dades del 2018, no em dona dades del 2021. El 2018 em diu que hi ha una població de... Ah, no, mira aquí. Aquí, l'IDESCAT sí que em dona dades i em diu que la població del 2020 de Vilafranca és de 40.154 habitants. Per tant, 40.154 habitants, el 2020, si fixes en la taula, si l'estàs mirant, a l'escenari mitjà et diu que el 2020 tenim 40.500 habitants. Per tant, estem per sota del mitjà. Però l'escenari baix et dic que en tenim 39.900, per tant estem per sobre. I l'escenari alt no fa falta ni mirar-lo perquè està 1.000 habitants per sobre. Vale? Però diguem-ne que anem més d'acord amb l'escenari mig. El qual està bé tenir un compte, no? Perquè dius, vam fer una feina que no ha estat acurada, vam fer unes projeccions de futur que no s'han complit, però com a mínim alguna s'ha apropat un palet. Dius, bueno, serveix d'alguna cosa, això. Què més? Més dades. Oferta i accessibilitat al mercat de l'habitatge. La relació entre habitatges iniciats i acabats, és a dir, habitatges que es comencen a construir i habitatges que s'acaben de construir i la gent hi pot anar a viure, és de 1,22 habitatges iniciats per cada un d'acabat, entre el 92 i el 2017. Amb números total. El que et diu aquí és que s'han iniciat des del 92 fins al 2017 9.299 habitatges, dels quals només s'han acabat de construir 7.596. És molt, és poc, ja ho veurem. Jo crec que podria ser molt més, però, bueno, aquí hi ha una taula que et classifica tots els habitatges, molts són de protecció oficial, perquè com que és de part de l'Ajuntament, i no només de part de l'Ajuntament, dic de part de l'Ajuntament perquè ho fa l'Ajuntament, els de protecció oficial, però també ho tenim en compte tota la societat, perquè al final són necessaris,
però diguem-ne que amb aquesta taula et mostra la protecció oficial i et diu que classificant els habitatges acabats de construir els darrers 20 anys per tipologia es pot observar que el 88% dels habitatges nous han estat plurifamiliars, en bloc, acabats principalment entre el 2001 i 2008. És a dir, que et quedis amb que el 88% dels habitatges que s'han construït nous són plurifamiliars, no unifamiliars. És a dir, que la tendència, com a mínim, per construir habitatges a Vilafranca és de fer habitatges plurifamiliars. I per què ho diu això? Perquè hi ha molts habitatges a Vilafranca, sobretot al centre de Vila, sobretot els habitatges antics, que són unifamiliars, que només tenen un llit, que només tenen una habitació. I això és dolent per l'increment de la població de Vilafranca. Llavors, què més? Mira, unifamiliars i plurifamiliars. Diu, pel que fa a la superfície construïda dels habitatges acabats durant els darrers anys, un 70%, 68%, dels habitatges fan més de 100 metres quadrats, dels quals predominen els de 101 a 125 metres quadrats amb un 30% del total. I els habitatges superiors a 150 metres quadrats són el 21% dels construïts. Diu, des del 2011 cal destacar que un 44% dels habitatges acabats tenien una superfície igual o superior a 150 metres quadrats, on un 17% eren llars unifamiliars. N'ha de tenir en compte, que està bé. I hi ha una taula magnífica en què t'ensenya els metres quadrats, o sigui, et distribueix per anys, per plurifamiliar o unifamiliar i per metres quadrats el nombre d'habitatges que es van construir cada any de cada tipus. És interessant que te la miris si, per exemple, tens un habitatge i vols descobrir quan es va construir, doncs aquí ho passaré. El mercat de l'habitatge, això és molt important, sobretot per joves, com jo, perquè és important, perquè tracta l'evolució del lloguer mitjà contractual, és a dir, el lloguer que no és en negre, tot i que ja sabem que sobretot en tema familiar la majoria són en negre, o en contractes així una miqueta que te'ls treus de la butxaca, però diguem-ne que contractual és fent un contracte amb una assegurança i etc. davant de l'Estat i amb tots els requeriments complets. Aquesta gràfica, que repeteixo, està oxidada, i després et diré per què, defensa que Vilafranca del Penedès, el 2017, tenia una mitjana de preu de lloguer d'habitatges contractuals de 500 euros al mes. 500 euros al mes, Ara tu estaràs pensant, si ets jove i vius en un pis, t'estàs partint el cul, perquè és impossible pràcticament trobar un pis amb 500 euros al mes a Vilafranca, a no ser que estigui tomat pel cul, o estigui destrossat, o sigui en negre d'un familiar. Actualment, que ja ho vaig penjar, a agost de 2021, el preu mitjà de lloguer d'habitatges, pisos, cases, el que sigui, a Vilafranca és de 750 euros al mes. Per això et dic que moltes de les dades que dona estan fora del context actual. Però igualment et fica unes gràfiques molt interessants i te les compara amb la mitjana de Catalunya, de Barcelona, de les províncies del costat, per veure quin preu té Vilafranca en comparació a les altres. I està prou bé, perquè està a la mitja. Està, de fet, entremig de totes elles. Està per sota de la mitjana de Catalunya, per sota de la mitjana de la província de Barcelona, que és el més important. Què més? Taules i taules de dades de preus de lloguers per anys i per províncies, que és interessant que això t'ho miris, no t'ho diré tot, perquè estem aquí tot el dia. I aquí et diu, comparant amb els municipis veïns de Vilafranca i els que tenen més relacions migratòries. Es pot observar que Vilafranca del Penedès es troba sota de la mitjana. Vilafranca del Penedès, t'ho diré ràpid. 2017, que és l'últim any que hi ha dades aquí. Tenia un preu de lloguer mitjà d'habitatges contractuals de 491,5. Avinyonet Penedès tenia 494, les Cabanyes 600, la Granada 550, Olèrdola 640, Pacs del Penedès 850, sabem que és una mica més car, Sant Cugat Sesgarrigues de 560, Sant Martí Sarroca 480, Santa Margarida dels Monjos 450, més barat, i Torrelles de Foix era el més barat, amb 400. Què més? Aquí està bé perquè et diuen d'on treuen les dades, per generar totes aquestes taules gràfiques i històries, que és d'on te les trec jo, vaja.
Et diuen, per estudiar l'oferta del mercat, s'ha analitzat els habitatges en oferta als portals immobiliaris. Idealista, Encontré, Fotocasa, Habitaclia i Piso Compartido, i això ho van fer durant el mes de febrer de 2019. En total, hi havia publicitat uns 1.840 habitatges, dels quals un 7,12% eren destinats al lloguer. Un 7,12%! Menys d'una desena part estaven destinats al lloguer. Això ve que digui el cap. I un 90,9% a la venda. Un 2,01% a la venda d'obra nova i un 0,5% d'habitatges compartits. Aquestes dades són molt importants i te les repetiré, tot i que són del 2019. Diu, van fer un llistat, espero que ho fessin bé, de totes les cases, pisos, lloguers, dúplex, tot el que es llogués, vengués o comprés en totes aquestes agències, portals immobiliaris, que són Habitaclia, Fotocasa, Idealista, etc. I van trobar un total de 1.840 habitatges, que estaven en compra o lloguer. I d'aquests, només un 7% de 1.800 són menys de 180, és a dir, 150, 130 habitatges estaven de lloguer. Només 130. Els altres 1.500 eren de venda, estaven per venda. I després hi havia un 2% que són d'obra nova i un 0,5% d'habitatges compartits. Això vol dir que d'aquest 90%, d'aquests 1.400, 1.500, són habitatges de segona mà, en venda. Això és important que toqués perquè són dades a recordar a Vilafranca, tot i que, òbviament, això és del 2019, el 2021 varia una miqueta, però deu seguir la mateixa línia. A Vilafranca seguim necessitant molta més oferta de lloguer que no pas de compra o venda d'habitatges. Del conjunt d'ofertes s'ha analitzat una mostra de 297 habitatges. Està bé, perquè si els agafen tots és massa, no? Diu, les ofertes trobades de pisos compartits tan sols han estat 10 i molt repartides pels diferents barris, amb un preu mensual que varia de 240 a gairebé 400 euros i amb una superfície mitjana dels habitatges de 90 metres quadrats. Això també és heavy, perquè et diu, amb pisos que ja estan, que ja es lloguen amb la intenció de ser pisos compartits, és a dir, un pis que potser té, invento 4 habitacions, tot i que 90 metres quadrats, com molt en deu tenir 3 d'habitacions, i dintre aquest pis lloguen cada habitació per separat amb un preu individual. T'està dient que el preu de cada habitació dintre d'aquest pis varia entre 240 i 400 euros individualment. És a dir, que si sumes els 3, fem una mitjana de 300 euros per cada un, el pis et surt per 900 euros al total, que és el guany del propietari. Bastant elevat, per sobre la mitja de l'agost de 2021. I, com he dit, la superfície mitjana de metres quadrats diu que és de 90 metres quadrats, que tampoc és enorme, tampoc és petit, però per 3 persones, 4 persones és massa petit, jo crec màxim 3. I aquí et fa un taula resum comparant-ho amb tots els barris de Vilafranca, d'aquests 10 que ha dit. Diu que la Barceloneta 84 metres quadrats, preu per habitació de 250, Centre Vila és més gran, 150 metres quadrats, 390, aquí et pots mirar-ho, no te'ls diré tots. La mitjana és 90 metres quadrats i 300 euros per preu d'habitatge compartit, d'habitació. Et dic d'habitació per dir-t'ho de forma general i que ho entenguis, potser no és exactament així. Altres coses. Aquí tens ofertes d'obra nova, que a mi no m'interessa gaire perquè l'obra nova és molt cara i és minoritària, tot i que he ensenyat que a la Girada, sobretot, hi ha un tou de construccions de pisos nous, però et diu que han localitzat un total de 10 promocions immobiliàries distribuïdes concretament al barri del Poble Nou, Centre Vila i la Barceloneta, amb uns valors de venda que oscil·len entre 150.000 i 470.000 euros. 470.000 d'haver pillat un o dos que són molt cars, però la mitjana és entre 150, 200, 150, com a molt. I aquí, mira, te'ls fica tots perquè només n'hi ha 10, així que si els voleu saber, tot i que aquests ja deuen estar venguts o llogats o alguna història, perquè fa 2 anys, però aquí estan. Un altre resum d'habitatges d'obra nova, per barris, per preus de metre quadrat i per número d'habitatges. Anem a ofertes de segona mà, que és l'interessant, que és el 90%.
Vale? Farem una miqueta, el llegiré això una miqueta, que diu: els habitatges predominants en l'oferta del mercat són els de segona mà i en venda, dels quals els pisos són la tipologia més trobada. És a dir, que d'habitatges de segona mà en venda, que era el 90% de l'estudi d'aquests 1.860 que hem vist abans, el 90% són de segona mà. I et diu que dintre d'aquests de segona mà els que predominen són els pisos, no les cases. Vale? En aquest cas, els habitatges plurifamiliars tenen una superfície similar als pisos d'obra nova, però resulten força més assequibles amb un preu mig de 163.000 euros. Vale? Les cases aïllades són les llars més cares a causa de les seves grans dimensions, tot i que el preu metre quadrat resulta més econòmiques que els pisos. Per contra, els habitatges de segona mà més cars per metre quadrat són els plurifamiliars, concretament els àtics, amb un valor de 1.871 euros per metre quadrat i els dúplex amb un valor de 1.733 euros per metre quadrat. Vale? Tot això no us llegiré perquè ja ho veurem a la taula, que és una taula meravellosa en què et fica el valor de les cases i... em sembla que només són... No, t'ho fica aquí. És en valor de tots els habitatges de segona mà, això, i ens fica per cases aïllades, cases entre mitgeres i plurifamiliars, vale? Per barris, per preu de cada una, per preu per metre quadrat, per metres quadrats i per número d'habitatges, que ja t'ho miraràs, està prou bé. Llavors, això sí que és interessant. Que diu, pel que fa a les ofertes de lloguer de segona mà, els habitatges plurifamiliars tornen a ser els predominants. En aquest cas, se n'han analitzat un total de 40 d'habitatges plurifamiliars de lloguer de segona mà, amb un resultat mig de 651 euros. Vale? Aquí hem pujat, del que dèiem abans. Una superfície de 78 metres quadrats i un cost de 8,7 euros al metre quadrat, de lloguer, no de compra. La Barceloneta és el barri amb els pisos més econòmics i de menor superfície, amb una mitjana de 520 euros i 53 metres quadrats, bastant petit. En canvi, el Molí d'en Rovira és el barri amb els pisos més cars, amb una mitjana de 756 euros, que s'apropa a l'actual de tota Vilafranca, no només d'un barri, i un preu mig de 8,5 euros al metre quadrat. El Centre Vila és el barri amb més ofertes d'habitatges plurifamiliars de lloguer, amb un preu per sota de la mitjana 610 euros i una superfície de 72 metres quadrats. No et deixis enganyar quan escoltis i llegeixis el fet de que té les ofertes d'habitatges... és el barri amb més ofertes d'habitatges plurifamiliars de lloguer. No vol dir que n'hi hagi moltes ofertes de lloguer d'habitatges plurifamiliars. Hi ha molt pocs. Recorda que dels 1.800 habitatges que el 2018 van fer l'estudi que estaven en plataformes immobiliàries, només un 7% estaven destinats al lloguer. Vale? Vull dir, dintre aquest 7%, això és una part. Per tant, segueix sent mínima la part de lloguer a Vilafranca. Tens una gràfica, te la pots mirar, i això també és interessant. Diu, classificant les ofertes d'habitatges per intervals de preus, es pot observar que la major part de les llars en venda van dels 120.000 euros als 200.000 euros, amb un 47,4% del total de les ofertes analitzades als portals web. Pel que fa al lloguer, un 67-68% de les ofertes tenen un preu mensual de 400 a 800 euros. Això comença a tenir més gust. Tenir més gust no vull dir que sigui millor, sinó que s'ajusta més a la realitat actual 2021. Vale? Habitatges en venda. Està molt bé aquestes dues gràfiques, que aquesta està tallada. Diu preu d'habitatges en venda. Per preu. Vull dir, d'habitatges entre 60.000 i 80.000 euros hi ha un 4%. Dels que n'hi ha més són habitatges entre 180.000 euros i 200.000 euros, amb un quasi 14%. I el mateix amb habitatges de lloguer. El preu d'habitatges de lloguer i el número, o en percentatge, del nombre d'habitatges de lloguer amb aquest preu que hi ha a Vilafranca. Vale? Que el màxim és de 600 euros, entre 600 i 800 euros, però se'n va fins a un màxim de 1.600. Vale? Això, mirant la taula, té molt més sentit. Què més? Compravendes registrades. Això també és prou interessant. Els habitatges nous de la capital de l'Alt Penedès tenen un cost mig, els habitatges nous, espera't un moment,
Complement de 100. Els habitatges nous de la capital de l'Alt Penedès tenen un cost mig de 136.300 euros, 1.508 euros per metre quadrat, i 116.500 euros en el cas dels usats. Un preu mig superior a la mitjana comarcal, però inferior a la província de Barcelona, Catalunya i municipis com Vilanova, la Geltrú o Gelida. Sempre està bé deixar-ho més baix, però bueno, segueix sent prou alt, tens taules per mirar-ho, comparat amb altres municipis, per preus d'habitatges nous, habitatges usats, preus per metres quadrats construïts, ho tens tot aquí, vale? Ja t'ho miraràs si vols, jo vaig una miqueta per feina. Aquí tenim una taula que està prou bé perquè t'analitza l'evolució del preu. T'analitza l'evolució del preu. Vale? Es pot observar que a Vilafranca hi ha una tendència a l'alça des de 2016, amb una mitjana de creixement del 8,2% anual del preu total i del 6,4% per metres construïts, després de que el 2015 baixessin els preus de forma considerable. Preu total amb milers d'euros, d'habitatges nous, habitatges usats. Estàs veient com, aquí m'he ficat al revés, del 2013 al 2018, veus com pugen el preu dels habitatges. El 2013, un habitatge nou, preu mitjà, eren 102.000 euros. 2018, preu d'habitatge nou, 136.000 euros. Vale? Habitatges usats, más de lo mismo. 1.182, això són metres quadrats, perdona, aquí, està aquí. El 2013, preu d'habitatge usat de 106.000 euros, 2018 de 116.000 euros, un increment de 10.000 euros. Vale? Això en percentatge, doncs mira, aquí a la dreta te'ls va posant, diu que el 2013 al 2014 va baixar un 6%, del 14 al 15 va baixar un 3%, del 15 al 16 va pujar un 8%, del 16 al 17 va pujar un 7% i del 17 al 18 va pujar un 8%. Vale? Interessant. Això jo no m'he ficat molt amb els preus màxims de venda i lloguer de l'habitatge en protecció. De fet, no m'he ficat molt amb tot el tema d'habitatges de protecció oficial, perquè no pretenc tocar-ho, però que sàpigues que està aquí, vale? Si algun dia necessites informació de l'estil. Problemàtica i necessitats d'habitatge assequible i social. Vale? Evolució de la taxa d'atur. És interessant, la blava és la de Vilafranca comparada amb la metropolitana. Això és taxa d'atur al desembre de 2019, entenc. Sí, del 2019. S'ha anat recuperant, almenys fins al 2019, va arribar a màxims d'un 21% de taxa d'atur i s'ha recuperat fins a un 11,5%. Està bé saber que hi ha menys taxa d'atur, no? Està bé saber que hi ha més gent que treballa, per tant hi ha més gent que pot pagar pisos, que pot pagar cases, que pot pagar, bàsicament, i que ajuda a l'economia o que hi aporta valor, vale? Què més? Renda bruta familiar disponible. És que ja veureu que aquí es van traient noms com noms molt raros de la butxaca. El RBFD, que és la renda bruta familiar disponible, l'any 2017 de Vilafranca del Penedès, és a dir, la mitjana d'ingressos de què disposen els residents per destinar-los al consum o a l'estalvi era de 589.460.000 euros. Això és un RBFD per habitant de 18.316 euros. Això és la mitjana. És a dir, que la mitjana per habitant de Vilafranca de diners generats era de 18.316 euros. Vale? L'any. Que si divideixes entre 12 doncs no arriba a 2.000, són 1.300, 1.400 al mes, por ahí, més o menys. I és renda bruta, sense impostos. Vull dir que si li resta d'impostos encara menys. En general, la renda ha incrementat els darrers 15 anys. Si bé durant el període 2008-2014 aquesta va patir variacions anuals baixes i en alguns períodes fins i tot negatives, des del 2015 es percep un repunt dels ingressos de les llars amb una variació anual mitjana en torn del 4%. Malgrat tot, a data d'avui, el RBFD dels vilafranquins es situa lleugerament per sota la mitjana dels municipis del sistema de Vilafranca. Això és trist. És a dir, cobrem menys que la majoria d'altres municipis. Vale? Hi ha hagut una millora, òbviament, però fica la renda bruta familiar
disponible per habitant. És interessant aquesta taula que te la miris perquè fica per anys, des del 2002 al 2017, com ha incrementat la renda bruta, l'RBFD dels vilafranquins, passant del 2002 a 14.000 euros, que són pràcticament 1.000 euros al mes, 1.050, 1.100, potser, o menys, a 18.000 el 2017, que ara el 2021 s'hauria de tornar a fer, perquè no sé quina data és, ¿vale? Llavors, què més et diu? Segons dades de la Diputació de Barcelona, l'any 2017 l'esforç econòmic de lloguer a la ciutat era del 32% de la renda bruta familiar. Això què significa? Vale? No sé si ho has entès, però t'ho resumeixo. T'està dient que el 2017 els diners, el percentatge dels ingressos d'una persona que dedicava al pagament d'un lloguer era del 32% del seu sou. És a dir, més fàcil. Si una persona cobrava 1.000 euros, la mitjana era que d'aquests 1.000 dediqués un 32% al pagament del lloguer, és a dir, 320 euros. Vale? És la mitjana del 2017, que ara és una mica més alta. Entre els anys 2005 i 2010, aquest esforç va arribar a representar el 40% dels ingressos, com a conseqüència de la tensió en el mercat entre l'oferta i la demanda. Estem parlant de la bombolla immobiliària. A partir d'aleshores, l'esforç s'ha reduït, però des del 2016 s'observa un nou increment que caldrà tenir en consideració. Penso que un 40% és bastant alt, però tu imagina't un 50%. És com si tu cobressis 1.000 euros per 30 dies treballats i d'aquests 1.000 euros, el 50%, 500 euros, els haguessis de donar directament per poder viure, per poder tenir un sostre. Com a lloguer estem parlant, no com a pagament d'hipoteques. Vull dir que és fort, per això hi ha unes normatives, de fet hi ha una norma, llei, que no és escrita, però sí que és bastant mental, sobretot per propietaris d'immobles, que es diu la llei del 30%, que és una llei, una norma així ètica, diguem-ne, que prevé a molts propietaris de llogar a la seva propietat a certes persones que hi poden anar a viure i estalviar-se problemes. Per què? Perquè si una persona no és capaç, si una persona dedica més del 30% dels seus ingressos mensuals a pagar el lloguer d'un immoble en el que està vivint, és molt probable, no té per què ser així, però és molt probable que tingui problemes per pagar-te cada mes a principi de mes, per pagar-te de forma segura, perquè no li surtin problemes, perquè no hagi de demanar més préstecs o deuda o històries, etc., saps? Perquè al final has de tenir en compte que el 30% va a pagar el lloguer de l'habitatge, però amb l'altre 70% has de viure. Has de comprar menjar, has de pagar electre, aigua, gas, has de fer esport, has de pagar els teus hobbies, etc. Viatges i has d'estalviar. Vale? Això en parlarem en un altre vídeo, no m'ho vull ficar perquè estaria aquí tot el dia. No estalviar, sinó invertir. Vale? La regla del 30%. Llavors, què més et diu? Característiques dels demandants d'habitatge lliure. A través de les entrevistes realitzades als agents de la propietat immobiliària, API, espero ser-ho d'aquí poc, s'ha pogut fer una aproximació als principals perfils de compra i lloguer d'habitatge a Vilafranca del Penedès. Pel que fa a les zones de demanda d'habitatge, les més valorades són la Girada, el Poblenou i la Barceloneta. Són les zones, els barris més demandats per anar-hi a viure de Vilafranca. Això ja ho havíem mencionat abans. Mentre que el centre-vila ha perdut cert pes i els barris de les Clotes i especialment l'Espirall es troben estigmatitzats. Estigmatitzats per a joves en edat d'emancipació, de 20 a 30 anys. Vale? No, perdó, això que t'he dit va en un altre sector. Es troben estigmatitzats. Punt. Vale? Ara entrem perquè ara et fa com diverses categories, et diu, mira, joves entre 20 a 30 anys, persones entre 30 i 50, jubilats de més de 65 anys. T'explica on és més probable que visquin i quin percentatge de la població representen. Qui diu que els joves amb edat d'emancipació de 20 a 30 anys, dels quals jo formo part, configuren un volum de demanda d'habitatge aproximadament del 20 al 25% del conjunt. Són d'un 20 a un 25% de la demanda d'habitatge de Vilafranca. Això és el que t'ha de quedar clar. Vale? Són un 20 o un 25%. És important, és una quarta part. Són joves sols o parelles que cerquen el seu primer habitatge i, per tant, principalment de lloguer, ja que només poden accedir a la compra amb l'aval i ajut del pagament de l'entrada per part dels pares i familiars, del 20% hipotètic.
Dins aquest grup de demanda hi figuren també parelles joves que acaben de tenir fills i busquen un habitatge de compra a un preu assequible, sense tenir en consideració altres aspectes d'acabats, d'eficiència energètica, etc. Busca un habitatge de segona mà de 80 metres quadrats i 3 habitacions a un preu màxim de 150.000 euros. Són dades interessants, aquestes dos. Vull dir, està dient que dintre el grup de 20 a 30 anys hi ha els joves que busquen un lloguer assequible i probablement per compartir i que representen el 25% de la demanda d'habitatges de Vilafranca, i dintre aquest 25% també hi ha un grup de joves de 20 a 30 anys que volen tenir fills, volen ser pares joves i per tant estan buscant una casa o un pis a comprar que tingui pocs metres quadrats i que no tingui un valor superior a 150.000 euros. I també t'ha afegit que tingui 3 habitacions. Vale? Com a mínim n'hauria de tenir 2, una pels pares i una pel fill. Vale? Les persones entre 30 i 50 anys. Aquí és on té el problema. Bueno, m'he adelantat. Sí que són un problema les persones de 30 i 50 anys, però no ho deia per això, vale? Treu, això no. Persones entre 30 i 50 anys. Aquest col·lectiu representa el 60-65% de la demanda d'habitatges a Vilafranca. Per tant, són el grup més top, més fort, més important, el que has de tenir més en compte. Vale? A no ser que t'especifiquis en algun altre grup. Són el principal perfil de compra d'habitatges format per parelles de mitjana edat, amb fills que busquen la propietat després d'uns anys de lloguer, és a dir, ja han fet el pas de 20 a 30 i ara van al de 30 a 50, o bé el canvi d'un habitatge de compra a un altre que s'ajusti millor a les seves noves necessitats. El preu màxim a disposar d'aquest tipus de famílies per pagar és de 200.000 euros, comparat amb els 150 dels joves de 20 a 30 anys que volen fer una família i comprar-se una casa o un habitatge de l'estil. Vale? La tipologia d'habitatges que demanen els de 30 a 50 anys són de tipologia plurifamiliar, de 80 a 100 metres quadrats, veiem un increment d'espai, i de 3 habitacions, principalment en els barris de la Girada i Poblenou. Des dels APIs es comenta que la demanda de cases entre mitgeres i aïllades ha anat a la baixa els darrers anys. Cases entre mitgeres, per qui no ho sàpiga, són aquelles cases que estan adossades una al costat de l'altra. No és que hi hagi una casa amb el seu jardinet o el seu espai i llavors 2 metres al costat n'hi hagi una altra, sinó que és una i paret enganxada n'hi ha una altra, i una altra, i una altra. Vaja, la majoria, ¿vale? Si vas al carrer Sant Pere, tot el carrer Sant Pere són cases mitgeres o adossades. Sí? Què més? Dins aquest gruix de demanda de 30 a 50 anys trobem també persones que han patit un divorci o separació, sap greu per vosaltres, segur que ha sigut dur, i persones nouvingudes al municipi per motius de feina, els quals busquen un habitatge de lloguer i tenen un topall màxim de 600 euros mensuals. I aquests 600 representen, altre cop, la norma del 30%, el 30% del que ells cobren mensualment. La tipologia d'habitatge que sol·liciten aquestes persones són 2-3 habitacions, usualment més 2 que 3, perquè si estàs divorciat amb una fas, tens la segona per si venen els fills, de tant en tant, per una qüestió de menor preu. I no hi ha demandes d'habitatges d'una habitació, o plurifamiliars, unifamiliars. També destaca la demanda per part de població d'origen estranger, principalment procedent del Marroc, del qual hi ha molta immigració, cap aquí a Vilafranca, que malgrat voler accedir a una compra al final, opten pel lloguer per manca de capacitat d'estalvi inicial, o per manca de, com es diu això? Per manca de coneixement financer. Igual que no només per part d'immigrants marroquins, sinó per part de tota la societat de Vilafranca i de Catalunya i del món. Vale? Però no cal que ens desviem cap aquí. El topall màxim aproximat del preu disposat a pagar és de 500 euros mensuals i sovint acaben accedint a habitatges en el barri de l'Espiral. T'està donant moltíssimes dades, això, al mateix temps, així que intentaré fer una mica de resum. Et diu, les persones entre 30 i 50 anys són el gruix principal de la demanda d'habitatges a Vilafranca, tant de compra com de lloguer, i representen entre el 60 i el 65% de la demanda, vale? 2/3 parts, aproximadament, una mica menys. Et diu que dins aquest gruix de demanda de 30 a 50 anys es troben persones en estat de divorci, de separació, o persones nouvingudes al municipi, per motius de feina, òbviament, i probablement temporals,
les quals busquen un habitatge de lloguer temporal amb un preu màxim de 600 euros mensuals. 2-3 habitacions, més tendint a 2, per qüestió de preu, i ja està. També et diu que hi ha dintre aquest àmbit, dintre aquest topall de 30-50 anys, molts immigrants, sobretot que venen del Marroc, que tenen un topall màxim de preu de 500 euros mensuals i es fiquen sobretot o tendeixen a anar més al barri de l'Espirall, que és on t'ofereixen més aquest tipus de preus. Però no oblidem que la demanda principal d'aquest grup de 30-50 anys és de famílies plurifamiliars que busquen un lloc nou on anar a viure, ja sigui una casa o un pis, entre 80-100 metres quadrats, 3 habitacions, principalment en els barris de la Girada i el Poble Nou, i disposen d'un preu de compra que ronda de mitjana els 200.000 euros. Fer-te un resumillo, que no ha sigut gaire curt, però bueno. I després tenim persones d'edat avançada, que es representen el 15% de la demanda d'habitatge, que és bastant alt, i són principalment persones majors de 65, probablement la majoria jubilats, que busquen habitatges amb major proximitat als serveis, és a dir, al centre de la vila, amb ascensors, amb facilitat, amb cadires a l'escala per pujar, sobretot les persones de més de 80 anys, i busquen més aquest estil de vida, un estil de vida més fàcil, perquè al final ara els venen més penúries físiques i el tema econòmic el tenen solventat. Llavors, l'últim grup són els inversors. M'agradaria fer un èmfasi en el grup dels inversors perquè són un grup que està molt maltractat, o que com a mínim, no molt maltractat de que els peguin, no, això no ho vull dir, però sí maltractat de forma verbal i de forma mental, que la majoria de les persones, quan pensen en inversors, pensen en persones exclusivament dolentes que només volen treure diners. Però per molt que això sigui cert o fals, els inversors són necessaris. I a Vilafranca ho són més que en cap altre lloc, perquè recordo que a Vilafranca només hi ha un 7% dels habitatges que estiguin destinats a lloguer, i l'altre 90% està destinat a la compravenda, cosa que pels joves és una putada enorme, perquè fins que no tinguem 30 anys no podrem marxar de casa dels nostres pares i llavors ens haurem de comprar una casa. Però fins llavors no podrem llogar res, perquè no hi ha lloguer a Vilafranca, no hi ha oferta. Per què són importants els inversors? Perquè els inversors el que fan és llogar. Compren cases, pisos, habitatges, els reformen i els lloguen. Són els que donen oferta de lloguer. Però si totes les persones els repudien i, òbviament, ara amb la norma que ha sortit al desembre del 2020 que cap els preus dels lloguers, es fa quasi impossible o molt més difícil, com a mínim, que molts inversors vinguin a poblacions com pot ser Vilafranca, en aquest cas, inverteixin en cases, pisos, habitatges, els reformin i els lloguin. Això és negatiu. Per tant, m'agradaria que ho pensessis i que no et quedessis simplement amb el maquillatge, de pensar un inversor sí, busca generar benefici, però mentre busca generar benefici també en genera per les altres persones. Per tant, ho has de tenir clar, això. Per tant, l'inversor diu que la figura de l'inversor és present en el municipi i s'estan creant societats d'inversors que busquen habitatges d'obra nova d'una dimensió mitjana entorn a les 2 habitacions a un preu de 130-150.000 euros per tal de després destinar-los a lloguer. L'inversor troba en la falta de finançament un nínxol pel seu negoci. Si us fixeu, això que és el que he escrit, ja deixa una mica malament a la figura de l'inversor. Que no estic dient que l'inversor hagi de ser bo i no vull entrar tampoc aquí a fotre canya als inversors o defensar-los a mort, però sí que vull que us fixeu en que aquí els deixa bastant malament, que només es fixen en comprar obres noves, que sí que en compren i la majoria, perquè és més fàcil, no has de remodelar res i t'oblides de problemes. Però hi ha altres tipus d'inversors que igualment són necessaris perquè joves com jo puguem tenir oferta de mercat de lloguer a Vilafranca. Pensa d'aquesta forma, com més oferta hi hagi de lloguer, més baixos seran els preus dels lloguers. Ara mateix són molt alts els preus dels lloguers de Vilafranca perquè n'hi ha molt pocs. Oferta-demanda. Jo crec que ho deixarem aquí perquè estic suant i ja fa rato que estic parlant, porto unes 50 minuts. Així que demà seguirem amb les característiques dels sol·licitants d'habitatges de parc públic i dels habitatges socials. Però fins aquí he tingut prou. I res, ens veiem demà, espero que hagi estat bé, espero que se'm senti, perquè la veu no la tinc massa bé.